Què tenen a veure els castells amb les anxoves? No està relacionat amb que a la pinya estiguem anxovats com en un tren a les 8 del matí. Té a veure amb que molta gent diu que el nen o la nena que puja a dalt de tot del castell es diu anxoveta. I seria realment molt divertit, però no, es diu anxaneta. De fet, per això es diu així el nanosatèl·lit català que va anar a l'espai fa un parell d'anys, perquè clarament es va passar el joc d'arribar ben amunt. Però tornem a què ens interessa. L'enxaneta és qui puja dalt de tot del castell i quan arriba a dalt aixeca el braç. Aquest gest d'aixecar el braç es diu fer l'aleta. Hi ha qui només aixeca el braç o hi ha qui fa un petonet a la mà i llavors aixeca el braç. Això va a gustos. I ara ja sabem com es diu l'enxaneta, però resta què? Comencem per la part de sota del castell. La pinya és la base de l'estructura, és qui aguanta l'estructura i els castellers i castelleres que estan allà el que fan també és aixecar els braços per ajudar els que tenen a sobre, perquè no se'n vagin a la dreta o a l'esquerra, endavant o endarrere i el castell s'aguanti. Aquestes persones que tenen a sobre són el tronc. El tronc és aquesta part més visible que coneixem dels castells i són uns sobre dels altres. Després, al de tot hi trobem el pom de dalt. Està format per la canalla, és a dir, per infants, i són 3 pisos. El primer, els dosos, són 2 nens o nenes que s'agafen així perquè just per sobre hi passarà l'aixecador, acotxador o cassoleta. Depèn d'on siguis, li diràs d'una manera o d'una altra. Aquest acotxador el que fa és pujar sobre dels dosos i posar-se així com una granoteta. Llavors, just per sobre passa l'enxaneta i fa l'aleta i després baixa per l'altra banda del castell. De fet, sempre es diu de manera equivocada que l'infant més petit que puja a dalt del castell és l'enxaneta, però no és veritat. El més petit acostuma a ser l'acotxador, perquè l'enxaneta ha de tenir les cames prou llargues per poder posar el peu a un dos i després a l'altre dos i baixar per l'altra banda del castell. Què? Fàcil? Doncs aquestes són només les parts més bàsiques dels castells. Encara n'hi ha més. Els que en sabeu una miqueta de castells haureu sentit a parlar del folre, les manilles, els puntals. Sabeu què són? Si no, no patiu, en parlarem al següent vídeo. Recordeu sempre deixar els vostres dubtes de castells als comentaris.